Suite Buffa és una de les peces, crec, més reeixides que vaig fer col·laboració amb en Brossa. De fet, ho veia una idea que era el que n'hi vam dir, acció musical. La cosa va sorgir d'un concert que havia fet, que es deia Divertimento la Ricarda, a la qual se'n va acudir experimentar amb el moviment dels músics, es diu. Els músics es mouen de localització durant mentre toquen. Es va tocar en el Club 49 i el públic ho va captar molt bé. I llavors vaig pensar que valia la pena explotar-ho. I amb en Brossa li vaig proposar de fer alguna cosa més en aquest sentit. Vam fer una obra que es diu Satana, en la qual no hi ha músics, tot és fet per actors, no hi ha partitura, però hi ha la descripció de tota una sèrie de sorolls que és el que dona tota la línia a l'obra. Havíem fet també un concert per representar, en el qual hi havia músics i actors, que hi havia accions mentre els músics tocaven. Llavors la Suite Buffa em vaig proposar de fer una peça més consistent, ja més que complís tot un programa, pensant ja directament en tres persones. Un és el Carles Santos, pianista prou conegut avui dia, però que en aquell moment acabava de sortir al conservatori i havia començat ja a treballar amb música contemporània. Avui ja el vaig orientar una mica sobre les partitures que havia d'estudiar, etc. L'altre era l'Anna Ricci, que feia anys ja que batallava en la música contemporània. I l'altre era una dansarina, que era la meva dona, la meva primera esposa. Llavors li vaig proposar amb en Brossa de fer una acció musical llarga amb aquests tres personatges. Cercava també que no hi haguessin decorats, és a dir, fugir del que era pròpiament teatre. Per tant, l'escena era l'escena pròpia d'un concert. Un concert en el que després va resultar, un cop acabada l'obra, doncs en el qual passen coses absolutament insòlites i inesperades. Comença amb un personatge calb, que va amb un gran abric i una maleta, que entra, travessa l'escena i deixa una maleta i se'n va. Després apareixen la ballarina i la cantatriu vestides de carrer, travessen fent una xerrada. En un moment donat, la ballarina porta la mateixa calba que portava el personatge de la maleta. Després, un altre cop surt amb unes sabates de pallassos i en lloc de ballar, doncs, no balla, sinó que fa exercicis. El que és important, jo crec, que és que no queda delimitat on hi ha la feina d'en Brossa i on hi ha la meva. Està tot tan ben lligat que algun dels gags és meu i alguna idea de les que surten músiques del Brossa, que me l'explicava, i tot queda molt, molt ben lligat. Hi ha, per exemple, un moment donat que el pianista es posa unes manilles i toca amb les manilles posades. Llavors, evidentment, la partitura ha de tenir
unes característiques especials, perquè no, no, les mans no van amunt i avall, no? Tot s'ha de tocar així pròxim, però es pot tocar perfectament. I després surt, quan ha acabat, surt la cantatriu, però ara disfressada de dona a fer feines, de dona de la neteja, i li treu les manilles. És a dir, que abans la cantatriu, també en forma de cantatriu, havia sortit i havia guixat en guix tot el piano. Quan surt de dona a fer feines, el neteja. I llavors aquí, per exemple, jo no podia preveure quan trigaria la cantatriu a netejar el piano. Per tant, igual podia ser mig minut, com podien ser 2 minuts o 5 minuts, per tant, havia de fer una peça que pogués durar tant com volgués. Llavors vaig escriure uns fragments que la cantatriu tarareja, o sigui, mentre es va netejant el piano, i llavors vaig fer un esquema que amb les corresponents notes, en què el pianista, com si fossin uns carrers, en què el pianista es va passejant i pot durar tanta estona com vulgui. Que la ballarina ha de ballar un vals i llavors el que vaig fer és posar gravat un vals de Chopin, però gravat. I el pianista, mentrestant, es dedica a fer un efecte que s'obté amb el micròfon enfocant-lo davant d'un altaveu que produeix uns xiscles i juga amb això mentre ella balla el vals de Chopin. Vull dir, és tot un encadenat que ple d'humor, sense ser còmic, diguem, però està ple de... És una obra que es veu molt a gust, diguéssim, eh? Potser el primer moment desconcerta, quan parlo ara de cara al públic, desconcerta de veure aquest tio amb la calva, el pianista, el frac, però després quan entren al joc, llavors tot va rodat i va molt bé. Es va presentar a Sigma i va tenir molt d'èxit, eh? No, era un local que no era molt gran, devia haver-hi 300 o 400 persones, però era l'auditori de la ràdio, però estava ple absolutament, i després pel carrer ens trobàvem gent que ens venia a felicitar i estava entusiasmat, vull dir, va tenir molt d'èxit. Es va presentar aquesta obra com teatre musical. I llavors hi havia una taula rodona per parlar, justament el tema era el teatre musical. Però esclar, jo li vaig dir a l'organitzador que seria millor que la taula rodona fos primer, perquè com que els de la taula rodona no coneixien l'obra, podria alterar la visió del públic, no? I em va dir que no, que estava planificat així, que no. O sigui, primer es va fer la suite bufa, després va venir a la taula rodona, a la qual hi havia tots els grans crítics de París, i es van trobar amb que el que havien preparat no tenia res a veure amb el que s'acabava de veure. I el públic es va començar a posar nerviós, i al final es van començar a fer preguntes, i al moment, aquells intel·lectuals tan brillants que són els francesos, al moment que els hi feien una pregunta no sabien què contestar perquè no ho tenien preparat. Els van fer fora i llavors van demanar que pugéssim els autors a parlar. Per mi va ser molt violent, però bé, li vaig demanar en Brossa es va escapolir, que no ho vull de cap manera, i llavors jo, per visualitzar una mica les coses, li vaig demanar que el que presidia la taula rodona que es quedés amb mi i que parlessin plegats, no? I vaig fer les explicacions pertinents, el públic em va escoltar molt bé, em van aplaudir molt, però després cap crítica a París, als diaris de París, tots emprenyats. Hi havia coses que estan pregravades i els assajos els van fer a la Ricarda.
La Ricarda era una finca que està, que abans era molt gran i que ara l'han escapçat. Era una finca agrícola de la família Bertran. Llavors, diversos fills del Bertran van fer la seva pròpia casa. I en Ricard Gomis, que estava casat amb la Inés Bertran, va fer la seva, que era una casa esplèndida, construïda pel, bueno, projectada pel Bonet, Antonio Bonet Castellana, i que va durar una colla d'anys en ser construïda. És una casa absolutament meravellosa i racional tot. Dic això perquè tenia un gran espai on s'havien fet concerts del Club 49. Abans he parlat del Divertimento Ricardo, aquest el vaig fer expressament per aquella sala, per aquell local, aprofitant les diferents entrades i sortides que hi havia. Aleshores, tots els assajos de la Suite Bufa es van fer allà, a la Ricarda, i allà, que hi havia un equip de gravació molt bo, vam fer també la preparació de les cintes que anaven junt amb el muntatge. A la tornada de Bordeus em vam fer una representació pel Club 49, i bé, després s'ha fet diverses vegades. Es va fer a Berlín, el que passa que hi va haver un moment que el Carles Santos i la Anna Ricci van renyir, i llavors, doncs, jo també m'havia separat de la meva dona. I a Berlín ho vam fer amb Carles Santos, amb una soprano extraordinària anglesa que es diu Jane Manning, que ho va fer molt bé, va aprendre la pronunciació en català amb un catalanòfil d'aquests professors de català d'Oxford, que parlava català millor, més correctament que jo. I ho va fer molt bé. Vam buscar una ballarina joveneta que es deia Sílvia Munt, que després s'ha dedicat al cinema. O sigui, aquesta ho vam fer a Berlín, i després de tornar a Berlín ho vam fer a Granollers, en el Festival de Teatre de Granollers. Hi ha un grup polonès que justament tenia, és un grup instrumental, i dins del conjunt tenia cantant, ballarina i pianista. I aquests ho van muntar també. Víctor Álvaro, que era un xicot molt jove i que va arribar a conèixer el Brossa i era un apassionat del Brossa, i es va proposar fer la Suite Bufa i ho va muntar. L'únic que puc dir és que es passava una mica de ratlla pel que fa a humor, o sigui, exagerava la nota còmica, però bé, la partitura s'hi presta i per tant jo ho accepto, no?